Més enllà de les formes tradicionals de vendre, el comerç també busca fórmules innovadores per arribar a la gent i per oferir alguna cosa més que productes per comprar. En veurem dos exemples, al barri del Rec d'Igualada i a la Barcelona Shopping Night. Volíem fer una cosa popular. El fet d'anar a comprar roba, la roba entesa com un símbol del que som, més enllà de la part superficial, sinó entesa realment ens vestim perquè volem ser d'alguna manera. Aquesta part una mica més sociològica, per dir-ho d'una manera, de la moda, ens interessava com a capacitat que teníem per atraure gent. Durant 4 dies seguits, en 2 temporades, d'hivern i d'estiu, el barri del Rec d'Igualada es converteix en una gran botiga outlet. Hi ha altres maneres de comprar, també així més barat, que és a través d'internet, però home, veure el producte en directe és sempre bastant millor. I demà sé que és dissabte, que hi haurà molta gent i he pensat, si m'escapo avui ho trobaré bé, si no demà suposo que costarà més de trobar les coses que vols, perquè has de remenar entremig de la gent, has de fer, suposo que més quals amb provadors, i avui ha sigut molt ràpid, la veritat, m'ha anat molt bé. Nosaltres som un grup de 6 amics que treballem aquí, en estudis, que hem rehabilitat algun edifici, hem llogat algun espai, i a partir d'aquí l'estima que sentim per aquests carrers i tota aquesta zona va portar que volguéssim fer alguna cosa que donés a conèixer aquest barri més enllà del que és la ciutat d'Igualada. El Rec Stores va començar fa 5 anys. Ara ja el coneix molta gent i, de fet, està revitalitzant un barri en el que els igualadins no hi posaven mai els peus. A Igualada tenim la tradició de tenir 700 anys d'història en el curtit de la pell. Ara mateix, a la nostra ciutat, es curteix pell per les grans marques de luxe de tot el món. Louis Vuitton, Dior, Hermès, Gucci, Carolina Herrera, totes les grans marques de luxe treuen la seva pell del nostre barri, el barri Rec, però un barri que s'havia anat degradant. El fet que ara l'ocupem cívicament de gent ens permet que la gent pugui veure els seus atractius i poder trobar aquelles coses que a vegades no t'hi fixes perquè no hi has passejat, no l'has vist, no has vist els seus racons, i ara molta gent, moltes empreses també hi veuen oportunitats de futur. Jo intento inspirar-me una mica en les pròpies coses que hi ha al barri, que són la gent que passa, els mateixos blanquers, les gràfiques que hem trobat que ja eren rastres que estaven a les parets, una mica la cultura ocupa, la contracultura, una mica el surrealisme, un esperit molt català, no de la tendència de la moda, sinó al contrari, un llenguatge una mica únic en aquest sentit, que sembla que no sigui dels canals habituals de la moda i de les botigues. Intentem ser propers en aquest sentit. Sí, també hi ha cantautors que toquen per aquí, hi ha espectacles, està molt bé, pots venir, a part de comprar, a disfrutar una mica de tot el barri. A més, també hi ha moltes marques d'aquí d'Igualada, que també ens serveix perquè gent de fora ens conegui, està molt bé. A mi, cada any ve més gent, cada cop que fem el Rec, cada cop ve més gent. El Rec va començar amb poc més de 20 marques, ara ja en són més de 60. Tothom s'hi vol apuntar. Quan la gent del Rec ens va proposar la idea, ja la vam trobar una idea diferent, una idea interessant pel concepte propi d'intentar recuperar el que és el barri del Rec. I, evidentment, la idea original ens va agradar i també la forma de vendre, que era una forma de vendre diferent, una forma buscant l'aspecte també lúdic i una venda que, tot i que és efímera, perquè són 4 dies, 2 cops a l'any, li dona l'oportunitat al client a comprar d'una forma més amena, més divertida. Hi ha un espai aquí que és de dissenyadors independents, o a mi m'agrada més el nom d'alternatius, que estem fent altres coses, que no és allò de la producció massiva, tot el contrari, fent coses especials i que bé, que tenim clients que connectem molt bé.
L'objectiu inicial del Shopping Night, de la primera edició, era ajudar a posicionar Barcelona com a destí de compres nadalenques, però això ha anat creixent i ha evolucionat. I el que hem fet és s'està convertint en una història transversal que uneix moda, comerç, gastronomia, molta cultura, com veieu aquesta nit, que és una nit dedicada a Richard Wagner i a Giuseppe Verdi en la commemoració dels seus 200 anys, i a la solidaritat. Amb tots vostès, les Valquíries, i que disfruteu de la nit. Que disfruteu molt! Que venen, que venen! Per una banda, és posicionar Barcelona en aquest tipus de ciutats que són capaces d'organitzar esdeveniments d'aquesta alçada, d'aquesta categoria i d'aquesta qualitat, però per altra banda i sobretot perquè la Shopping Night, després ja de les edicions que porta fent-se, es consolida també com una festa ciutadana, com un punt d'atracció ciutadana i per tant fa que els ciutadans redescobreixen un Passeig de Gràcia i compren al Passeig de Gràcia, que hi ha un comerç local de proximitat que val la pena redescobrir també. La Barcelona Shopping Night transforma cada any per Nadal el Passeig de Gràcia de Barcelona. Aquest any van dedicar el certamen als compositors Verdi i Wagner. La veritat és que és una passada, hi ha moltíssim ambient i la veritat és que hi ha fins i tot cavalls al carrer, espectacular. Molt divertit, fantàstic, sí, sembla Nova York això, està molt bé. I Barcelona ha de competir com ciutats que fan aquestes coses, no? Com Nova York o Londres o París, o estem a la primera lliga de ciutat, doncs hem de continuar fent aquestes coses. Centenars de persones van assistir a l'event i al centre del Passeig de Gràcia fins i tot hi van poder tastar algun plat exquisit. Jo ho vaig acceptar també perquè Barcelona, no oblidem que Barcelona cada vegada més, com a pilar fonamental de l'economia, doncs hi ha el turisme. Aquest turisme ha de trobar coses d'aquestes, espontànies, al carrer, divertides, amb la mesura que cal perquè no molesti a ningú i d'alguna manera doncs, veure que Barcelona, que és una ciutat de shopping, evidentment, també és una ciutat de cuina i gastronomia, també té un valor molt important, i llavors que vinguin i vegin que Barcelona és una ciutat que val la pena ser visitada. No és una nit de molta venda, encara que es ven, és una nit de fer conèixer la botiga, de fer conèixer l'oferta al Passeig de Gràcia dintre d'una atmosfera més lúdica, divertida, de passeig. Per un costat, sentir el plaer d'estalviar, que això realment ens fa sentir bé, no només a la nostra butxaca, sinó inclús nosaltres dir, mira, doncs he aconseguit un producte que està molt millor de preu, sinó també buscar que em doni alguna més, o que em diverteixi al punt de venda, o que m'aporti una solució que un altre no em pot aportar, que això ho dona molt, per exemple, al món d'internet, una solució immediata, fàcil, i que no trobo en un altre lloc. Tot i que molt diferents, el Rec d'Igualada i la Barcelona Shopping Night són dues experiències d'èxit, però no són les úniques que intenten dinamitzar la malmesa economia.